Com una aventura. Interessant, ja que hem practicat moltes matèries noves, ens hem ficat al terme ja pel món laboral. Aprenentatge. Interactiu perquè és al nivell de que aprens moltes coses fent-ho tu quasi tot. Productiu. Emocionant. Pràctic. Increïble. És bastant útil perquè hem après un munt de coses. Canviant perquè per culpa del Covid cada any l'hem fet d'una manera diferent. Progressiu, perquè progresses molt com a persona. Este ciclo, este instituto, es algo que definiría con la palabra creativo. Oportunitats. Al cap i a la fi, un estudi més és obrir portes. Creativo y especial, ya que ha sido muy diferente a otros ciclos que he hecho. Ha sigut divertit perquè a mi la informàtica sempre ha sigut algo que m'ha agradat molt i que sabria que m'ho passaria bé.